Mallorquins amant la terra, poca cosa d'aquest món, ni en la plana ni en la serra, nostre geni no es confon. Una oleada a Mallorca. Mallorca és la major de les illes de l'arxipèlag balear. Està situada a la seva part central, a més de 200 quilòmetres de la costa peninsular. La distància a Menorca és de 37 quilòmetres. La d'Eivissa a Mallorca és de 81. Encara que la primera característica del paisatge mallorquí és la varietat, crida l'atenció dels visitants que abundin tan poc les costes baixes i les platges obertes. L'illa es troba, així, íntimament unida al seu origen geològic. Les costes se dibuixen gràcies a les plataformes rocoses. L'erosió i els desplomaments perfilen alguns terrenys abruptes poc accessibles, tots seguits de petites cales i portitxols que s'obrin entre els penya-segats. En molts de casos, les pintoresques cales coincideixen en la desembocadura de torrents. Les platges més grans se troben a la part més interior de les grans badies, o a la costa de migjorn, molt més baixa que la de tramuntana. Serenal, Cala Major, Illetes i Magaluf són les platges més importants de la badia de Palma. També s'ha de citar la d'Alcúdia, dins la seva pròpia badia. Sempre mira d'on ves vent, tant si llevant com ponent. I la de Ses Salines i Campos, a la costa de migjorn. Una dona marinera. Entre els accidents geogràfics més notables de la costa mallorquina figuren el cap de Cala Figuera i el Cap Blanc a la costa de Ponent. Són les fites exteriors de la badia de Palma.